Generalitat tutela, protegeix els menors, però quan arriba la majoria d'edat els deixa al carrer. Els deixa al carrer sense llar i sense feina. I això, lògicament, crea problemes que estem patint a la societat. No? La segona qüestió que hem de denunciar, que hem de reclamar, és la facilitat existent en aquests moments per l'ocupació d'habitatges. Nosaltres sempre hem defensat la propietat privada.